Pirateria d'anar per casa. Dos i tres. Ai, ui, ui, ui. Caram, per ser de suro, com peses? Com et dius? Em dic Cap de Suro. Gràcies per treure'm de l'aigua. Ja m'estava sortint verdet del cul. De res, Cap de Suro. De fet, no hauríem pogut ajudar-te sense l'ajuda de la nostra tripulació. Moltes gràcies. I a vosaltres també. Ha! Entre pirates ens hem d'ajudar. Abans de marxar, m'agradaria donar-vos aquesta clau en mostra d'agraïment. Heu vist aquesta clau? Uau! Però per què ens servi... Oh! Ha desaparegut! Oh! Ostres! S'ha esfumat! Ja no hi és! Això d'aquesta clau sí que és curiós. Quina porta deu obrir? És igual, nois. Guardem-la i ja ho descobrirem més endavant. Ara el més important és trobar-nos amb el senyor Bruixot. Què us sembla? Som-hi? Som-hi! Sí! Som-hi, som-hi. Som-hi, som-hi. Ui! Vinga, som-hi, Coco! No et quedis enrere! Sí, és que estic molt cansat. Vinga, va! Sempre endavant. Ui, estic molt cansat. No sento les cames. Doncs imagina't jo, Coco, que només en tinc una de cama. Doncs imagina't jo que no en tinc ni una. Doncs si els tres estem cansats, és igual quantes en tinguem. I si muntem la tenda i descansem? Doncs la veritat és que aquí sembla un molt bon lloc. Sota l'ombra d'aquests arbres estarem protegits del sol demà de bon matí. Aquest és un bon lloc. Però dormirem tots junts? Doncs clar que sí, senyor Coco. Però no hi cabrem. Clar que sí que hi cabrem. A les instruccions de la tenda hi diu que és per 3 persones. Per això ho dic. On dormiran els nostres amics i amigues? Tens raó, Coco. No hi cabrem tots. Tranquils. Em sembla recordar que al manual pirata s'hi explica com improvisar una tenda de campanya. Esclar, la capitana Tramuntana us ajudarà a muntar-vos la vostra. Adéu! Adéu! Adeu!